fem de tot. Muntem, fem el bolo, desmuntem, carreguem furgos, descarreguem furgos... I és dura. No, no sé què dir. Millor no ens gravis desmuntar perquè se'ns veu aquí de desbandada. Què va, què dir-me? Que millor no ens gravi desmuntar perquè se'ns veu aquí. Va, marxem, marxem, que no tenim més ganes de quedar. Re, dos minuts per fer una valoració. Ha anat molt bé. Ha anat molt bé, la gent estava animada. I hem explicat la història de l'avi Josep, que és d'Ullastrell. I clar, aquí Castellbisbal està molt a prop. Hi havia una amiga de la Quimeta i bueno, s'ha emocionat molt. I res, ens encanta que la gent ens doni aquest feedback de que els agradi, de que després se'ls surti i ens et felicitin. I això és el millor premi. Els aplaudiments i la resposta del públic, no? I res, molt bé, molt a gust aquí, una sala estupenda. Tant de bo tots els teatres també fossin així, amb una gent entregada. Animem a tothom que vagi als teatres, a omplir els teatres i a escoltar històries noves, clar que sí. Va, recollir, que ara és el més cansat. Sí, no està la funda. Què passa? Tu seràs el de la cama, tio, eh? Tu seràs el de la foto. Una volta. Bueno, tio, Són les patates? No, aquí. Les pataqueres aquí. Estan molt lligades. Ara, també s'havien de recobrir la pataca. Llavors ja et direm, bona mare, ja tira alguna nota i tal... No, només la llum de les transicions. Transició molt més tènue. Sí, perquè ens veiem massa. Bueno, ells... Però clar, com faig... Clar, bueno, no sé com em sap, però... Sí, sí. Un moment. Super.